Això era un noi, guapo, prim, amb els ulls blaus i els cabells negres que anomia Eric. Aquest noi tenia massa pressa, molta de pressa. Es va xocar amb una noia prima, guapa, amb els ulls verds, pell morena i els cabells negres, que anomia Laura. Quan es va xocar, a la Laura li varen caure els llibres. Ell li va ajudar. El dia següent es varen tornar a trobar. I ell li va dir: «Hola, com estàs?» Bé, i tu? Jo bé. Tens telèfon? Sí. 625 27 04 86. Vols que quedem algun dia per prendre un gelat? D'acord. Quan quedam? Demà a la nit, et va bé? Sí, em va bé. Al final ell li va cridar i li va dir si quedaven a les 9 de la nit. Varen prendre un gelat i es varen agradar més d'un de l'altre. Després de tot això varen començar a sortir junts. I varen ser feliços per sempre. Oh no!